Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui veurem com Cardedeu acull entrega a l'alcalde Enric Oliver les més de 500 signatures de suport als refugiats. D'aquesta manera exigeixen l'actuació dels governs davant d'aquest conflicte humanitari. L'Ajuntament de Cardedeu s'assuma al projecte No puc esperar, amb l'objectiu de facilitar el dia a dia de les persones amb problemes digestius. Arriba l'estiu i les vacances, així que sortirem a peu de carrer per conèixer com tenen previst passar-les els veïns de Cardedeu. I a l'espai de l'entrevista tindrem amb nosaltres a la regidora de Cultura, Marta Cordomí, que ens explicarà algunes de les novetats de la Festa Major d'enguany. De tot això i molt més, al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Cardedeu ha interposat una demanda judicial pels defectes estructurals del complex esportiu municipal. La reclamació de més de 900.000 euros ve motivada pels defectes i desperfectes que van aparèixer poc després de la inauguració del complex. Cardedeu interposa una demanda judicial pels defectes estructurals del complex esportiu municipal. La demanda porta als jutjats els adjudicaris de la construcció i de la direcció de l'obra inaugurada l'octubre del 2005. Els motius són la responsabilitat contractual en l'arrendament d'obres i d'execució i per vicis estructurals tant en la piscina coberta com en les sales esportives annexes. La reclamació del consistori és de més de 900.000 euros. Aquest import és amb el qual s'ha quantificat la reparació dels desperfectes i els costos que tindrà suspendre parcialment les activitats. Poc després que l'Ajuntament recepcionés les obres el 2005, van començar a aparèixer defectes per elements inacabats i desperfectes en la posada en marxa de l'equipament esportiu. Això va provocar l'aparició d'humitats i especialment que el vas de la piscina anés perdent aigua. De fet, l'últim ple municipal ja va aprovar sol·licitar un crèdit extraordinari d'un milió d'euros per a inversions al centre esportiu municipal. Cardedeu acull ha fet entrega a l'Ajuntament de Cardedeu de les 536 signatures que recolzen el manifest de la seva plataforma i que exigeixen actuacions dels governs responsables de la situació dels refugiats. Membres de la plataforma van lliurar les signatures a l'alcalde Enric Oliver per tal que des de l'Ajuntament es facin arribar a les institucions responsables de resoldre aquest conflicte. Responsabilitat dels governs i acció humanitària urgent. Així podríem resumir el contingut del manifest que la plataforma Cardedeu acull ha lliurat a l'alcalde Enric Oliver, juntament a les 536 signatures que el recolzen. La plataforma ha demanat que faci arribar aquestes signatures a la institució competent de resoldre el conflicte humanitari i li reclama compromís municipal en suport als refugiats. Mercè Clos, Carlos Mira i Eva Rizabalaga han estat els representants de Cardedeu Acull que han fet entrega de les signatures. En la reunió mantinguda amb l'alcalde Enric Oliver i la regidora d'Acció Social, Laia Muñoz, els activistes van demanar també la implicació d'altres regidories per tal de continuar treballant en aspectes com la sensibilització en l'àmbit educatiu. Per la seva banda, l'alcalde Enric Oliver va lamentar la incapacitat per trobar una resposta al conflicte i va qualificar de desesperant la situació, tenint en compte el que considera un fracàs per part de les administracions. L'Ajuntament de Cardedeu s'assuma al projecte No puc esperar, un projecte pensat per facilitar el dia a dia d'aquelles persones que necessiten utilitzar el lavabo de manera urgent. Una de les coses que més angoixa els que pateixen malalties del sistema digestiu és la necessitat contínua i de vegades imprevisible d'utilitzar el lavabo. Aquest adhesiu amb la imatge del projecte No puc esperar indica els equipaments amb lavabo que poden utilitzar les persones afectades per malalties del sistema digestiu no contagioses. L'Ajuntament de Cardedeu s'ha adherit al projecte per tal de facilitar-hi l'accés en el seu dia a dia. El per què d'aquest projecte és doncs perquè aquestes persones moltes vegades veuen privada la seva opció de poder sortir al carrer i fer una vida normalitzada, perquè si tenen crisis aquestes malalties doncs fa que no puguis sortir de casa o dificulta el poder sortir de casa. Llavors la idea que aquests establiments facilitin que les persones, tot i no estar consumint en aquest bar o en el restaurant, puguin accedir al lavabo. Si pateixes Crohn o colitis ulcerosa, per exemple, pots sol·licitar la targeta per identificar-te. A partir d'ara es pot tramitar des de l'Hospital de Granollers.
És cert que als equipaments municipals qualsevol persona pot accedir al lavabo, però és una manera de visibilitzar aquest projecte i que la gent el vagi coneixent. El projecte disposa d'una aplicació per a dispositius mòbils des d'on s'accedeix a la geolocalització dels centres col·laboradors. El fenomen Pokémon Go ha saltat als carrers de tot el món i Cardedeu no n'és una excepció. El primer videojoc viral, que no es pot jugar des de casa, ha enganxat a milions de persones a caçar aquests ninots japonesos, un fet que ja està generant polèmica per la seva enorme perillositat. Fa més de dues setmanes es va estrenar Pokémon Go, un joc d'aventura en realitat augmentada que consisteix en anar a buscar i a caçar Pokémons que et pots trobar per tot arreu. Pokémon Go va ser llançat oficialment a Nova Zelanda i Austràlia el 6 de juliol, però a conseqüència del seu èxit s'ha anat estrenant a més parts del món fins a arribar al nostre país. Aquest ja ha causat més d'un accident i alguna mort. De totes maneres, la majoria ho troben com un joc perfecte per sortir a l'aire lliure. Pokémon Go és una bona idea, ja que fa que els nens que sempre estan jugant a casa puguin sortir i passar-s'ho bé. Ah, està molt bé. I el joc aquest és superdivertit. Pots moure't per el teu poble i trobar Pokémons diferents. Sembla una bona idea. Sí, els nens surten de casa una mica, no es queden jugant a casa. També hi ha persones que creuen tot el contrari. Deberían sacarlo. Es que deberían completamente eliminarlo. Me parece súper peligroso. Me parece que abstrae tanto de la realidad que realmente puedes poner en peligro tu vida y la de los demás. Per caçar una simple criatura virtual s'han arribat a viure situacions com la de Central Park ja fa uns dies. Es que tienes que estar conectado con los demás, ¿no? Y con lo que está sucediendo alrededor tuyo, ¿no? Porque si no es como, bueno, pasa lo que está pasando. Tot i els riscos, aquest joc ja compta amb més de 10 milions de descàrregues i les que segueix sumant dia rere dia. Convertir una terrassa en un hort urbà no requereix de grans inversions. Amb pocs diners es poden conrear verdures ecològiques i menjar les teves pròpies hortalisses. I no és només el fet de menjar sa, sinó també d'estar en contacte amb la natura. Anem a conèixer el cas de l'Esteve Brau, qui fa anys va heretar l'hort del seu pare. Els horts urbans estan de moda. Qualsevol espai de casa amb un mínim de llum i aire permet cultivar una gran varietat de plantes. Això a la pràctica i a la majoria de cases es tradueix en quatre possibilitats: cuina, balcó, terrassa o jardí. Reduir al màxim, mirar que s'exigi un màxim el lloc, o sigui, que tingui l'espai per viure, no necessites més. Si es poden fer amb testos o a dalt a terrasses. El més important i fonamental és la llum i el sol, dos elements bàsics perquè les plantes creixin. Pel que fa a les opcions de cultius, n'hi ha moltes, com els testos per terres o bancals. I un altre factor imprescindible és, sens dubte, tenir temps a dedicar-li. Tinc de temps i ganes de fer-ho, disfrutes molt, disfrutes molt. Sí que tens que et venen pedregades, hi ha anys, o enfermetats que t'agafen, les plantes, siguin tomaqueres, sigui hi hagi o que hi hagi, ara la satisfacció val la pena. L'Esteve té una gran varietat d'aliments i plantes, des de pebrot groc, albergínia blanca, carbassons rodons o menta de xocolata. El que prioritza sempre, però, és que siguin de ben a prop. Albergínia blanca és més típic de Berga, el pebrot aquest groc és típic de Girona, o sigui, no estem parlant de tan lluny. El carbassó, doncs, és aquest carbassó rodó, l'únic que té és una miqueta més dolç, agafa menys oli si el fregeixes. Menjar més sa i notar el sabor real dels aliments és un dels molts beneficis que tenen els horts urbans. Evitar tot el que puguis de química, esclar, naturalment. Lliga molt, però m'aporta la satisfacció de poder-ho donar. Poder donar això als meus companys, als amics que em venen. Poder
inclús has de presumir una miqueta d'aquesta, que és el que realment et sents bé, dir, oh, que bé. Així és, val la pena veure com es transforma una llavor en una planta que al final del procés es pot fer servir per cuinar els teus plats preferits. S'acosta l'agost i amb ell les vacances. Televisió de Cardedeu hem volgut saber com tenen previst passar aquest mes d'estiu els cardedeuencs, quines són les destinacions preferides i si aquestes han variat molt durant els anys de crisi. Doncs segurament aniré uns dies al Pirineu. No ho sé, però si pot ser possible, a l'Argentina. Ens quedarem per aquí proper, no anirem gaire lluny. Aquest any no, no jo i ell no anem de vacances. Jo no ho sé. Jo almenys de moment puc, però bueno, això està d'aprendre amb tothom, a veure com li va i no. Però jo crec que ha millorat una mica més, això, aquest tema del treball, la crisi i tot. Les vacances, no, a mi per sort no m'han canviat gaire, les vacances. Però bueno, tampoc se'm mai he fet unes vacances allò de dir, uah, tiro la casa per la finestra. Abans la gent potser marxava més dies o feien viatges més lluny i ara es fan coses més a prop, més de proximitat i menys dies, segurament. L'any passat bueno, va fer un estiu molt calorós i aquest any, bueno, de moment hi ha hagut algun dia molt fort, però encara ens està respectant. Jo crec que sí, tal i com estan els dies ara, avui en dia, fa més calor aquest any que l'any passat. Jo ho trobo igual, no trobo que faci molta calor. Soc fredolica, llavors a mi m'agrada la calor. Ho passo millor ara que no l'hivern. I ara obrim plana cultural, perquè a l'agost també arriba la Festa Major i des de fa uns dies ja coneixem el cartell i la seva programació. Entre les novetats hi destaca un espai per a les persones amb mobilitat reduïda, tant els altremesos del 15 com els petits entremesos. També el pregó es farà de forma simultània amb llenguatge de signes. Una altra novetat és que durant la Festa Major s'impulsarà la campanya No és No contra les actituds sexistes. La Festa Major d'aquest 2016 es celebrarà de l'11 al 15 d'agost. La presentació del seu programa va ser introduït per les entitats que formen la Comissió de Festa Major, que per primer any signa la introducció al programa. Entenem que els entremesos del 15 i els petits entremesos, que pensem que és dels actes més centrals de la Festa Major, en tant que són representatius de la cultura popular de nivell local, doncs tindran un espai reservat per a les persones amb mobilitat reduïda perquè puguin assistir i marxar-ne quan vulguin amb total autonomia, i és una cosa que volíem obrir doncs, a la gent a fi de que fos accessible. El cartell, creat pel dissenyador i il·lustrador Joan Antoni Martori, ens mostra els elements dels entremesos del 15 i els relaciona molt clarament amb el nom del poble. Convertir Cardedeu tipogràfic en si, o sigui, agafar cada lletra i convertir cada lletra en un d'aquests elements. Llavors el mateix Cardedeu es converteix en els entremesos del 15 i els entremesos del 15 també són Cardedeu. Per tant, és això, aquest és el concepte del cartell. Aquest any el pregó serà interpretat pel grup de teatre Si fa no fa i per primer cop serà presentat amb llenguatge de signes. Una altra novetat d'aquest any és la campanya contra les actituds sexistes i homòfobes. Com a novetat a Festa Major tenim una campanya contra el sexisme i contra el masclisme a les festes. Ens han fet el disseny unes il·lustradores i dissenyadores d'aquí a Cardedeu que es diuen El Local, que tenen un espai aquí al centre. I llavors la campanya constarà de diferents formats, amb enganxines, amb cartells, amb pancartes, i la intenció sobretot és denunciar el masclisme a les festes i d'alguna manera erradicar aquest tipus d'actituds als espais festius. Abans de Festa Major es podrà participar a les recontades, que aquest any han canviat de nom i les coneixerem per les garitades. Seran el 5 d'agost a la plaça del Garito. I tal com us anunciàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres a la Marta Cordomí, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu, que ens donarà una miqueta més d'informació sobre la Festa Major que ja està aquí a tocar. Gràcies per haver vingut, Marta. Gràcies a vosaltres. Som a les prèvies de Festa Major, amb una programació que tot just fa uns dies que s'ha presentat, ara ho vèiem, i hem vist un llibret molt més il·lustratiu que d'altres anys. Es presenta més de 60 activitats, però ens ha sobtat una miqueta aquest nou format. És un reflex d'una nova Festa Major, potser? Bé, de formats n'hi ha hagut molts els darrers anys. Vull dir, l'any passat vam jugar amb una mena de diari, era un únic format. Aquest any tenim aquest format que és amb llibre, d'alguna manera es recorda altres anys, i en tot cas l'acompanya aquesta mena de graella que és en format plegable i més portable.
Sí que hem canviat una cosa, que és que els darrers anys ja jugava amb la borsa de dissenyadors que hi ha aquí a Cardedeu, i doncs es feia com una mena de sorteig per triar qui faria el cartell entre els dissenyadors professionals. I aquest any hem fet un canvi, que és això, també que deies, una mica més il·lustratiu. Doncs hem treballat més aviat doncs, amb els il·lustradors, que és un tipus de professional que pensem que probablement té més dificultats a l'hora de trobar espais o aquest aprofitament a l'hora de fer cartells, per exemple. I ens va semblar que era interessant treballar amb ells i amb il·lustradors de Cardedeu, disposant de la borsa que té la biblioteca amb l'Il·lustra'm, doncs vam aconseguir això, que en aquesta ocasió sigui en Joan Anton Martori qui fes el cartell, així, en format dibuix, i sobretot donant molt peu a que hi hagin expressions de cultura popular, que també era un requisit indispensable. Molt bé. Com cada any, tindrem el concurs fotogràfic a l'Instagram, d'aquesta foto de la Festa Major, però també hem vist a la pàgina web que aquest any se'ns convida a fer una Festa Major molt més participativa a la xarxa. Uh-huh. Què ens proposeu en aquest sentit? Com podem participar? Aviam, per una banda, això que dius, hi ha el concurs aquest de la biblioteca, que és doncs, amb el hashtag doncs, FM Cardedeu, que és un hashtag habitual, no? FM de Festa Major, Cardedeu d'aquí del poble, doncs, jugar doncs, a mostrar les fotos que cadascú fa. De vegades sembla que en l'era de la comunicació tenim fotos per tot, doncs no és cert, i està molt bé que la gent participi d'alguna manera més o menys creativa buscant aquesta mena de concurs o premi, però això, d'alguna manera mostrar la nostra Festa Major. Ja no només així, sinó també volem que s'expliqui o es parli de la nostra Festa Major, ja sigui prèviament ensenyant el nostre programa com durant la Festa Major, doncs mitjançant Twitter o Facebook o qui li sembli, doncs per tal de que es doni a conèixer i que més gent s'acosti a gaudir-ne i tant. Molt bé. Entre les novetats, també hem vist que s'ha inclòs un espai per persones amb mobilitat reduïda en algunes de les activitats i que, a més, el pregó d'inici de festes també es farà en paral·lel amb llenguatge de signes. Podríem dir que aquesta Festa Major està treballant per fer unes festes molt més inclusives? Sí, i és aquesta la intenció. És veritat que comencem molt austers i molt conservadors de dir no volem doncs, fer un canvi brutal si no el podem assumir, però sí que comença a ser... ens ha creat l'atenció, ens ha semblat interessant de començar a fer passos en aquest sentit. Fer el pregó, paral·lelament o interpretat en llenguatge de signes, fa veure, si més no, més, probablement ho podíem fer doncs, a molts més actes, no? Però només amb aquest petit ja gest i amb la intenció de que vagi prosperant o creixi, és fer veure doncs, que moltes vegades, doncs, per exemple, la gent que pateix sordesa doncs, té dificultats per accedir o per gaudir de diversos actes. Doncs, això és un petit pas a això, amb ganes de que creixi. El tema de la reserva per persones amb mobilitat reduïda ho hem concretat bàsicament amb els entremesos del 15 i els petits entremesos, que és el dia 15, i és com el que pensem d'un dels actes o dos dels actes més centrals de la Festa Major, perquè és l'expressió de tots els elements de cultura popular d'aquí a Cardedeu, és com l'acte més simbòlic. I hem concretat aquí, no volguem ser la mar de gosarat, sinó centrant-nos molt bé en fer-ho bé i això que dèiem, de poder-ho reproduir altres anys o en altres esdeveniments. I la intenció és aquesta, doncs, reservar un espai molt concret, marcar-lo com a que pugui ser accessible per tal de les persones amb dificultats de mobilitat doncs, puguin accedir-hi i puguin marxar-ne quan vulguin, que de vegades en llocs aquests molt massificats és el que costa, doncs això, amb total autonomia i que pugui ser accessible i tant, cada cop més. Però si això és l'inici d'un projecte, entenem, amb objectiu de créixer en aquest Exacte. Sentit. Vull dir, en la mesura que ho puguem solidificar, doncs la intenció és aquesta, que justament doncs, les entitats que també organitzen pel seu propi compte, ja no només amb l'Ajuntament a darrere, doncs també tinguin en compte això en els diferents actes de la Festa Major o fins i tot de durant l'any. No? Tots són punts, vulguis que no simbòlics, però alhora també donen peu a fer plantejar-se això també en molts altres actes en la mesura que és possible. D'altra banda, durant la Festa Major d'aquest any també s'impulsarà la campanya No és no contra actituds sexistes i homòfobes. D'on surt aquesta iniciativa i si considereu que durant les festes aquests problemes tenen una major presència, per desgràcia? Aviam, la proposta surt de diversos festes majors que hi ha arreu del país, penso en Gràcia, penso en Cerdanyola, per exemple, que ho han treballat bastant. També ho hem vist els darrers temps amb Sant Fermín és a Pamplona, per exemple, no? Que allà és molt bèstia o molt flagrant.
La intenció és justament, en un escenari que moltes vegades és o hi aporta molta població juvenil, per exemple, no? I en un sentit més festiu, que hi acudeix molta gent nocturnament o festivament, pensem que és un escenari molt interessant per justament mostrar aquest missatge, que no és de, doncs, que tot i que es vulgui anar a lligar o es vulgui anar a conèixer gent, s'ha de fer respectuosament, i en tot cas conèixer, doncs, que per exemple, molt més les dones o molt més les persones que poden rebre aquest tipus de rebutjos o de maltractaments psicològics o fins i tot abusos, doncs tinguin clar que això no ha de passar i que en tot cas el missatge és tot al revés, sinó que molta més autonomia per les persones i el poder de decisió de cadascú en qualsevol moment, no? Pensem que és un escenari bo, una, perquè hi ha moltíssima gent jove, l'altra perquè hi ha nocturnitat i l'altra perquè també, òbviament, en ambient festiu, doncs, hi ha més consum d'alcohol i de vegades això aboca aquest tipus de situacions no desitjades. Per tant, assenyalar això amb un missatge molt clar que arribi tothom, que no volem aquest tipus d'actituds a les festes ni enlloc, doncs és un escenari que ens ha semblat molt interessant i com han fet altres municipis, doncs aquí també ho hem agafat. Molt bé. Esperem que nosaltres tinguem unes festes en pau en aquest sentit i que les puguem gaudir de la festa, que és del que es tracta. Moltes gràcies, Marta, per venir a donar-nos una miqueta més d'informació d'aquestes festes que arriben. Gràcies. A vosaltres. I nosaltres continuem perquè ha estat l'últim circ a la fresca. Dimarts passat, la companyia P-Circ tancava les sessions de circ del Festival de la Serreta. Amb l'espectacle Acrometria, el trio va oferir un triangle emocional, metafòric i abstracte que va omplir el parc de Batabat. Jugar a crear noves geometries humanes és l'abraçada entre el risc físic i la ingenuïtat de l'ànima. És geometria d'emocions. La companyia P-Circ va ser responsable d'omplir la Serreta amb l'espectacle Acrometria. Tres persones que es relacionen en un espai escènic intentant ser el més sincers possibles amb ells mateixos i amb el públic. I el resultat és aquest espectacle, una mica, no? La primera cosa artística que vam fer després d'una formació. Sí, també, o sigui, no vam fer la formació junts i ens hem trobat, diguem, per circumstàncies més de la vida que laborals. O sigui, hi ha companyies que surten d'escoles. Van començar sent dues persones, però després de fer un espectacle al carrer van formar aquest trio. És la posada en escena del que porten dins cada un d'ells. En 50 minuts ens transporten al seu univers espectacular, lleuger i profund. I dins d'aquest festival de la Serreta també vam poder gaudir d'Entre Dos, un espectacle de circ de la companyia Capicua. Un espectacle que ens transporta a un món imaginari en el que no sabem si estem somiant o estem desperts. Un xic de teatre, un polsim d'humor i també circ. Molt de circ, aeri i d'equilibri. Una combinació de poesia i d'història amb esforç físic. Entre Dos és l'espectacle de la companyia Capicua on conviden a entrar un món ple de màgia. En una atmosfera de màgia, no? De màgia, sí, de somni. Perquè quan estem jugant Entre Dos, és entre dos mons. El món dels somnis i de la realitat. I juguem una mica amb aquests dos mons. Són dos mons que apareixen i desapareixen després d'un muntatge de 6 hores. El que m'agrada més és que venim aquí en un lloc, és un lloc obert, muntem l'espectacle, fem l'espectacle, desmuntem i tot desapareix. És una mica, és una màgia, m'agrada, m'encanta aquesta màgia de que abans no hi era, hi ha hagut i ja no hi és. Però es queda dintre en les almes de les persones. És com que hi ha tantíssimes coses, vull dir, jo mai m'hagués pensat que fent un espectacle de circ estaria soldant ferro i estaria cosint talons, sí. I no, a part de, lògicament, doncs, el treball més físic de circ, de la tècnica de circ que podeu veure. Treballar en el circ és un viatge permanent que omple de fantasia infants i grans, però també a ells mateixos. Nosaltres ens emportem sempre la satisfacció de veure el públic somrient, emocionant-se moltes vegades, no?
si ens emportem això, l'energia del públic, no?, que t'arriba i és el que et dona força per durant tot l'espectacle estar, no?, com present i estar a tope, i després també quan te'n vas cap a casa t'emportes aquesta energia, aquesta alegria, no?, dels somriures i les mirades de la gent. Un somni fantàstic en el que no voldrien ser despertats. Aviat celebraran la funció número 100, que tindrà lloc al Festivalet de Circ de Terrassa el 6 de setembre. El grup italià Samba Trio i el compositor grec Christos Barbas van oferir el passat divendres un concert de música clàssica indostaní a l'espai cultural L'Estació és allà. El conjunt va aconseguir omplir l'espai d'assistents que van gaudir d'un concert que combinava el contemporani amb la música experimental. Pluja, art i música experimental. L'Espai per les Arts i les Lletres L'Estació és allà ha acollit a Christos Barbas i el Samba Trio. Música clàssica indostaní que, com els mateixos artistes diuen, et transporta a través de viatges per paisatges musicals rics de melodies i ritmes. En Christos Barbas, compositor recentment instal·lat a Cardedeu, ha aconseguit amb aquesta unió amb el trio italià una proposta artística amb una doble recerca entre el clàssic i el contemporani. Higino i Virginia estan estudiant el canto, el estilo de canto que se llama Drupad, que es un muy antiguo estilo de cantar que contiene así toda, digamos, la sabiduría de la música clásica india. Envoltats de quadres i escultures, el concert ha trobat l'escenari ideal per a aquesta proposta musical. I és que sambat és un terme que deriva del sànscrit i vol dir diàleg, acord. Tal com defensa l'artista, existeix un gran acord entre l'art i la vida, i el fet de compartir aquestes passions dona un to especial a les seves creacions sonores. Cada uno del público también, cuando está paseando por aquí viendo cosas, también crea una percepción propia, ¿no? Sí, obviamente la música, como está creada muchas veces en un entorno diferente, sea ciudad o sea natural, lo que sea, lleva, yo creo que lleva en su DNA, digamos, una formación que está más allá de sonido, ¿no? Orient i Occident, música antiga i sons contemporanis es troben en una formació que combina la tradició amb l'actualitat. Una proposta artística que convida a tancar els ulls i a deixar-se arrossegar en un viatge a través de la imaginació. I ara parlem d'esports, perquè fa 25 anys que el club d'handbol Cardedeu va ascendir a primera estatal, aleshores la segona màxima categoria de l'handbol espanyol. Això va suposar, evidentment, una gran alegria, tant pels jugadors com pel club i també per l'afició. També era un gran repte, òbviament. Era un equip completament amateur que havia d'enfrontar-se a equips que lluitaven per pujar a la Lliga Asobal. Hem recordat aquests temps amb l'entrenador d'aleshores, Josep Massip, i també amb tres exjugadors, Domingo Cáceres, Salvador Ribalta i també el porter Antoni Vila. Nosaltres ara us oferim un petit en resum on s'explica aquesta victòria de l'handbol Cardedeu. Però abans no s'acabi el Cardedeu informatiu, podreu veure una entrevista on s'explica els partits que va disputar l'handbol Cardedeu per pujar a primera divisió. L'equip d'handbol del Cardedeu ha pujat a primera divisió. Per aconseguir-ho, l'equip va haver de jugar dos partits. Fa 25 anys no hi havia divisió d'honor B, que es diu La Plata, i llavors l'equip de Cardedeu va pujar a Primera Nacional, que era com una segona divisió, si parléssim de futbol, no? Això ja es veia venir amb els últims anys que vam jugar amb un entrenador que ens va vindre, que era el senyor Massip, que era el que ens va inculcar, doncs, l'esperit guanyador. A base d'anar guanyant uns partits i d'haver-nos classificat, va ser quan vam pujar a Primera Nacional, que vam fer la fase d'ascens a Logroño, i la veritat és que és una cosa que no s'oblida mai. Crec que va ser una època en la qual van coincidir, doncs, una sèrie de gent, bueno, que no se'ns donava del tot malament, vale? I a més, doncs, que érem amics, i ens vam fer amics, i vam fer una pinya. Llavors ens ho passava molt bé. I el fet de passar-nos-ho bé, això es veia a la pista, no? A més, va ser molt maco, perquè va haver-hi molt... El que és el poble, doncs, va haver-hi molt rebombori, no? I era, bueno, un equip que pujaven i que era molta gent de Cardedeu. Vam arribar a omplir la grada i bueno, la sensació d'aplaudiment per fer un gol, o sigui, tot això era... Bueno, t'omplia d'orgull de pertànyer a Cardedeu. El handball va ser
a l'esport que va portar diaris, cada dia sortíem els diaris de Granollers i de Barcelona, i jo crec que vam donar un nom a Cardedeu molt important. Jo només buscava cartells per emportar-me cap a casa, per recordar-me que havíem estat al Cardedeu jugant per tot Espanya, a Canàries, per descomptat. Va ser impressionant anar a Canàries, el meu viatge. Cardedeu contra el Telde de les Palmes de Gran Canària. Va ser impressionant, molt maco. Jo, des que vaig plegar aquí de Cardedeu, sempre he estat vinculat. I he estat entrenant, si fa 25 anys, i he estat entrenant fa 25 anys. Jo continuo vinculat, segueixo entrenant, ara entreno el sènior femení B. Soc delegat de Sobal amb el Balonmano Granollers. Fa 4 anys que sóc l'speaker del camp del Granollers. I ara disfruto dels meus fills veient com fan esport, no? Que també és maco. És una altra època i una altra etapa de la vida. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Tornarem, com sempre, el proper dijous a més informació en directe. Bona nit. Molt bona nit i gràcies.